Hi ha algun fet, algun fenomen que, a part de l'equinocci del proper dia 21, ocorregui als nostres cels al voltant dels propers dies, de les properes setmanes? Algun fenomen que digués, pues mira, el dia 22 podreu observar amb major intensitat Venus. Me ho estic inventant, no ho sé. Sí, t'entenc. Bueno, tenim ara mateix el cel dominat per tres planetes. Durant tota la tardor anem a tindre tres planetes. Cap a l'oest, per on s'ha ficat el Sol, tenim Venus, que es veu durant una hora aproximadament després de la posta del Sol, inconfundible perquè brilla moltíssim. Després, en el sud, tenim Saturno, que és una miqueta més complicat de reconèixer, és brillant, però no molt brillant, té una llum groguenca, però si localitzem una miqueta més cap a l'est, també cap al sud, però una miqueta més cap a l'est, un punt molt brillant és Júpiter. Entonces tenim estos tres planetes visibles a simple vista i molt fàcilment identificables. Podem recórrer a qualsevol planisferi celest o qualsevol carta que podem imprimir, inclús nosaltres en les nostres cases en programes gratuïts que n'hi ha, com per exemple Stellarium, que és un programa gratuït, i es començar a reconèixer les constel·lacions i estos convidats que no sempre estan al mateix lloc, per això s'anomenen planetes, perquè van vagant entre les estrelles, no? Entonces podem començar a reconèixer aquests planetes. Inclús si tenim uns prismàtics, que no és un instrument excessivament car i molts els tenim en casa, podem apuntar els nostres prismàtics apoyats en algun lloc a Júpiter i veure els satèl·lits galileans, al voltant de quatre puntets al voltant d'un disquet xicotet que seria el planeta Júpiter. Després també anem a tindre una pluja d'estrelles que és més intensa que les Perseides, que són les Gemínides. La tindrem en desembre. El que passa és que és menys coneguda, perquè, clar, així en l'hemisferi nord, aquestes Gemínides, la pluja que apareix així de la constel·lació de Géminis, què passa? Que ocorreix en hivern, fa fred, a la gent no li agrada eixir a la fresca, entonces per això és menys coneguda, però és més intensa, és quasi el doble d'intensa que les llàgrimes de Sant Llorenç, que les Perseides d'agost, no? Per tant, és un bon motiu també per a gaudir del cel, els nostres ulls tombats, abrigats, si és possible en algun lloc fosc, això és important, per supost, per a gaudir sempre del cel, no? Entonces, van haver, i després tenim moltes notícies astronàutiques, d'exploració espacial també, que això també atrau molt l'atenció, o sigui, atrau moltíssim l'atenció.